Un sol cos, un sol esperit, com és també una de sola l'esperança que us dona la vocació que heu rebut. Un sol Senyor, una sola fe, un sol baptisme, un sol Déu i Pare de tots, que està per damunt de totes, que actua en tots i és present en totes i tots. Benvinguts i benvingudes a la celebració de l'amor, de la gràcia i de la misericòrdia de Déu. Aquest és un matí especial per moltes coses. Primer, perquè tenim avui el privilegi de tenir un cor meravellós. Jo els he escoltat a l'assaig, És brutal, brutal. Estem contents i agraïdes que estigueu entre nosaltres. Esperem que us sinteu acollits, us sentiu a gust i que pugueu tastar en aquesta petita comunitat també la presència de Déu. També és un diumenge especial, perquè no sempre passa, passa poques vegades, però avui celebro amb tota la meva família un diumenge. També és d'agrair. Però potser, sobretot, avui és un diumenge especial perquè avui és el diumenge de Trinitat. Quan acaba el temps de Pasqua, any rere any, les esglésies cristianes celebren aquest dia. No com un dogma, no com un credo, que el que hem de sentir sense preguntar-nos coses. La celebració de la Trinitat és la celebració del Déu que ha volgut revelar-se, que ha volgut donar-se a conèixer. Un Déu que no ha amagat el rostre de la seva creació, ni ha volgut estar lluny de nosaltres. Avui celebrem que amb Jesús hem albirat el Pare, que d'ell hem rebut l'Esperit Sant i que, malgrat Déu, segueix sent un misteri, malgrat sabem que no podem acabar de copsar-lo, el que sí sabem, perquè ho hem viscut, perquè ho vivim, és que hem sigut acollits en la seva comunitat d'amor. Hem sigut abraçats per Déu. Aquell que és un, però són tres. Complicat, sí, complicat. En ell hem estat lligats amb els llaços de l'amor, perquè puguem ser un amb ell i un entre nosaltres. En un mateix baptisme hem sigut adoptats, en una mateixa fe que confia mentre caminem junts, en un Déu que és Pare d'amor, Fill Salvador i Esperit de llibertat. En ell ens podem trobar els uns amb les altres. Ell ha vingut a buscar-nos. Preguem. Senyor i Déu nostre, aquest matí de goig et volem donar les gràcies per cadascuna de les coses que ens has ofert, per el teu amor, per el teu perdó, per la teva misericòrdia, per la teva companyia, per la teva pau, Senyor. Aquest matí, com a fills i filles agraïdes, ens presentem davant teu i et demanem que el teu esperit ens acompanyi, que ens faci sentir la teva presència, que ens faci viure el teu amor. Estigues amb nosaltres, Senyor, aquest dematí. En el nom del teu fill Jesús. Amén. Començarem cantant. Canta el Senyor, Rei de Glòria, el número 1 de Cants de Glòria. Oh,
El Salm 117 és el salm més curt de tota la Bíblia, que avui l'hem gaudit com mai, eh? Dos coses, diu el salmista, en aquest salm tan curt, que Déu és amor i que Déu és fidel. Déu és fidel al seu amor per nosaltres. I per això, com diu Pau, passi el que passi, patim el que patim, estem com estem, podem confiar en que l'amor de Déu segueix amb nosaltres, perquè ell és fidel. Tinguem les lectures bíbliques. La primera lectura la trobem al llibre de Proverbis, capítol 8. No sentiu com crida la saviesa? Com aixeca la veu la intel·ligència? De les altures, dominant la ruta, a la cruïlla dels camins es planta. Però a les portes d'accés a la ciutat, a les seves entrades, proclama: us crido a tots vosaltres. La meva veu s'adreça a tothom. El Senyor em posseïa al començament, abans de les seves obres, des de sempre. Em va formar a l'inici del temps, des de l'origen, des del primer moment de la terra. Em va infantar quan els oceans no existien, ni brollaven les fonts d'aigua viva, abans que se sentessin les muntanyes, abans dels turons, ja m'havia infantat, quan encara no havia fet l'amplària de la terra, el primer grapat de fang dels continents. Jo hi era quan desplegava la volta del cel i marcava un horitzó a l'oceà, quan a dalt penjava els núvols i contenia les aigües abismals, quan imposava un límit a la mar que les aigües no han de traspassar i quan senyalava els fonaments de la terra. Jo era al seu costat com un infantó i feia les seves delícies cada dia, jugant davant d'ell sense parar. Jugava per la terra que ell havia creat, i m'era deliciosa la companyia dels homes. La segona lectura és a la carta de Pau als Romans, capítol 5. Ara, doncs, que som justos per la fe, estem en pau amb Déu gràcies a nostre Senyor Jesucrist. Per ell, en virtut de la fe, tenim entrada en aquesta gràcia que ja posseïm en ferm i per ell hem rebut l'honor d'esperar la glòria de Déu. Més encara, fins i tot en les tribulacions trobem motiu de gloriar-nos, perquè sabem que la tribulació engendra paciència, la paciència virtut provada i la virtut esperança. I l'esperança no enganya, perquè Déu, donant-nos l'Esperit Sant, ha vessat el seu amor en els nostres cors. Amén. El Jonathan, el pastor de la primera església protestant a Rubí i president de la EC, que per coincidències de la vida ha pogut gaudir d'aquest matí entre nosaltres. Gràcies, Jonathan. Que la gràcia de Pau de nostre Senyor Jesucrist sigui amb tots vosaltres. Un dia
intents, també durant el càrrec de la Mesa de l'Església Evangèlica de Catalunya, la nostra germanor. Hem estat reunits amb el Consell avui de tallers, una reunió fantàstica. També de part de la primera Església Protestant a Rubí us transmetem doncs, el nostre amor, la nostra estima. Compartim doncs, molts lligams, especialment jo comparteixo el lligam de ser el marit de la pastora de tallers. Així que quin lligam més farcit d'amor que el nostre. Molt bé, anem a fer la lectura de l'Evangeli d'avui, d'aquest matí. La trobareu a l'Evangeli segons Sant Joan, en el capítol 16, versets del 12 al 15, que diu així. Encara tinc moltes coses per dir-vos, però ara us serien una càrrega massa pesada. Quan vingui l'esperit de la veritat, us conduirà cap a la veritat sencera. Ell no parlarà pel seu compte. Comunicarà tot el que senti dir i us anunciarà l'esdevenidor. Ell em glorificarà, perquè allò que us anunciarà ho haurà rebut de mi. Tot el que és del Pare és meu, per això he dit, allò que us anunciarà ho rep de mi. Fins aquí la lectura de l'Evangeli. Hem de fer una pregària que el Senyor ens il·lumini en aquest matí. Estimat Déu i Pare, et preguem que sigui el teu Sant Esperit, el que il·lumini les nostres ments, el que obri els nostres cors a la paraula de vida del teu Evangeli, que pugui ser amarada en nosaltres, plena d'amor, perquè la puguem viure i la puguem compartir fins a que el teu fill Jesucrist torni. Amén. Bé, doncs avui, com ha dit la Marta, els cristians celebrem la festivitat de la Trinitat. El dia de la Trinitat, de fet, és el resultat natural del fil que anem seguint des de l'Advent, perquè hem celebrat aquesta esperada arribada del fill, l'encarnació del Déu transcendent en Jesús de Natzaret, el dia de Nadal. Hem anat caminant cap a la Setmana Santa, a la Pasqua, que hem recordat la mort i la resurrecció, l'ascens, després, del Senyor als cels i Pentecosta, la conseqüent i definitiva baixada de l'esperit sobre l'ésser humà. Llavors, avui, una mica recapitulem, no? Recapitulem en el dia de la Trinitat, el Pare, el Fill i l'Esperit Sant. Avui mirarem de fer-ho més aviat des de baix. La Trinitat sembla que estigui sempre molt per sobre de les nostres capacitats i us convido a fer-ho amb els peus a terra, en aquesta terra en la que vivim conflictes, rere conflictes. No sé, vosaltres, a mi ja em comença a fer por de posar la televisió, a veure quina de nova ens portaran avui. I entre virus, guerres, crisis energètiques, l'ascens de l'extrema dreta a tota Europa, retallades de drets també en els països fins i tot baluars de la democràcia. Que Déu-n'hi-do, no? Vaja, tot plegat, tot plegat. I davant d'aquest conflicte que ens toca de viure, tenim l'apòstol Sant Pau, que si us fixeu en un fragment molt trinitari, el que hem llegit avui, molt curtet, a més, comença dient així, en conseqüència, ja que hem estat justificats mitjançant la fe, tenim pau amb Déu per mitjà del nostre Senyor Jesucrist. Tenim pau amb Déu. Clar, això què significa, no? Això de tenir pau amb Déu. Què comporta? Perquè ho pregunto perquè, clar, quants cops els cristians que diem que tenim pau amb Déu no hem creat o no hem participat en tota mena de conflictes. És una realitat, fins i tot la guerra d'Ucrània, les esglésies ortodoxes també s'han vist implicades, no?, en la crítica o en la justificació del que ha generat aquest conflicte. Veiem també que precisament són molts els cristians que es posen de banda d'aquestes polítiques de retallades de drets. Fins i tot molts que estan a favor d'aquests moviments pro armes, no?, en la societat. Pensant això, recordava que la invasió d'Iraq la va fer un president, membre d'una església metodista.
És a dir, podem tenir pau amb Déu, però anar provocant o participant de tants conflictes polítics, socials, que sovint acaben en convertint-se en conflictes bèl·lics o en assassinats o en massacres? Potser sí. Potser és que hem de recuperar la moral perduda, veritat, els valors que hem perdut, hem de vigilar, de protegir les llibertats individuals, la meva concretament. Potser hem de protegir la nostra pàtria, no? La cultura cristiana. No sé, hi ha moltes formes de viure la fe, però algunes, déu-n'hi-do, són com a mínim sorprenents. Però anem ara d'allò més global a allò més concret, també, no? Perquè diem que tenim pau amb Déu i sovint tenim molts conflictes personals, oi? És normal que tinguem desacords, no? De fet, fins i tot és bo tenir-los, perquè és una porta al diàleg, al intercanvi, al creixement. En el diàleg sempre hi ha creixement. Finalment pot haver-hi acord o no, però jo em referia a altres tipus de conflictes que a la vida vivim, més enquistats, viscerals, irracionals, que tots en un moment o d'altre de la vida patim. I preguem per la pau, tenim fins i tot celebracions ecumèniques, específiques, per pregar per la pau. Podem començar el nostre culte amb les paraules, que la pau i la gràcia del nostre Senyor Jesucrist sigui amb tots vosaltres. I per això jo m'he de preguntar si avui vivim veritablement aquesta pau. Amb nosaltres mateixos, amb mi, amb el nostre entorn, el proisme, la creació. És difícil, eh? És difícil viure la pau. Amb mi, amb el proisme, amb Déu, ja tenim una Trinitat, avui és el dia de la Trinitat. El cert és que no tinc clar si són els nostres propis conflictes interns els que provoquen, com en un efecte papallona, tots els conflictes socials que després ens toca de viure, o si són els grans conflictes socials internacionals que ens afecten i ens creen a nosaltres els conflictes interns. O potser és un peix que s'ha menjat la cua. També veig llegint Romans, capítol 5, verset 1. Quin èmfasi tan gran que hem fet sempre els protestants en la justificació, veritat? La justificació per la fe, per oblidar-nos d'aquesta pau tan necessària, imprescindible, que diu l'apòstol que tenim. Doncs el resultat de la justícia de Déu havia de ser precisament la pau profunda, no la pau com una absència de conflicte, sinó la pau com una existència harmònica amb el Déu creador, sí, però també que aquesta pau que diem que tenim amb el Déu creador provoqui pau interna, pau amb el proisme. Així que sovint penso que quedem justificats per la fe, però buscant la tan anhelada pau. Estar en pau amb Déu, amb el meu proisme, amb mi mateix, són tres coses diferents, però que van unides, una mica com la Trinitat. Busquem la pau, però l'apòstol ens diu que la pau és un fet. Estem reconciliats amb Déu per mitjà de Jesucrist. I diu, tenim aquesta pau. Ara una altra cosa serà com viure-la, oi? Com estendre-la, fins i tot. Viure-la i estendre-la. Com afectar el nostre món trencat amb aquesta mateixa pau que diem que tenim mitjançant el Crist. En la carta als Romans, Sant Pau explica que Déu és el principi. Déu és l'origen i és el totalment altre. Déu és misteri. No podem parlar de Déu. També explica que el totalment altre s'ha fet com un de nosaltres, en el Fill.
que camina al costat nostre i que Déu s'identifica amb cadascú de nosaltres en el seu esperit, habitant el nostre context, habitant la nostra realitat, habitant el nostre conflicte. I a l'Evangeli de Joan veiem que Jesús ens anima a la comunió amb Déu també de tres maneres. Buscant dins nostre l'esperit que habita en nosaltres i ens guia a la veritat. Buscant en el nostre voltant el proïsme, que hem d'estimar. Buscant el Déu que és principi, origen i el totalment altre. Perquè hem de trobar també la transcendència de la nostra vida. Quina seria, doncs, la proposta que ens fa l'Evangeli? Primer de tot, confiar. Confiar plenament en el nostre Déu, digueu-li pare, digueu-li mare, perquè la justificació de la que parla Romans té a veure amb la confiança. Confiança. Confiança en què? Confiança en que Déu és bondat. Podem confiar en que els temps passats eren millor. Podem confiar en que la nostra cultura és millor. Podem ser supremacistes, si voleu. Podem tancar les nostres fronteres. O penso que també podem confiar en el Déu que tot ho dona per la humanitat sencera. Penso que podem confiar en el Déu amb nosaltres i que aquest nosaltres sigui un ampli inabastable, un nosaltres que inclogui tot el que som, en tota la nostra diversitat humana, al complet, perquè tot sigui portat cap a ell, cap a Déu, cap a la bondat del seu amor. Confiança en l'amor de Déu per a viure sense por. Viure sense por ens dona pau. Viure el Déu amb nosaltres, el Déu que s'encarna en el nostre context, el fill Jesucrist. Viure el Déu amb nosaltres és seguiment. Seguiment de Jesús. Som cridats constantment a seguir moltes idees, a seguir molts camins diferents. I crec que ens haurem de preguntar sempre si són o no són camins de vida. Si són camins de possibilitat de nova vida per mi, per al meu proïsme, ens hem de preguntar si en cada camí que ens proposen de recórrer hi trobem dignitat per tot ésser humà, hi trobem respecte per tot ésser humà, hi ha solidaritat, hi ha solidaritat, hi ha pietat en aquest camí. I si n'hi ha, és que és el camí de Jesucrist també. És camí de vida, camí transformador pels que caminen. Pels que caminen potser avui amb plors i potser demà amb goig, però sempre seguint passes que siguin il·luminadores i portadores de llum. El camí de Jesucrist és un camí ja realitzat. No pensem que ens hem d'inventar res de nou. És un camí ja obert per ell. No hem de fer cap esforç. És un camí que transita l'amor de Déu per a nosaltres. És un camí obert. Tan obert que sovint ens desconcerta. Però és que és el camí de la gràcia que vol abastar al màxim el que som, la nostra realitat, i portar-la cap a la bondat. Perquè Déu amb nosaltres és també Déu amb l'altre. Sembla una perogrullada, però això és molt important. Déu amb nosaltres és Déu amb el que tinc davant, amb el que tinc enfront. Seguir a Jesucrist, Déu amb nosaltres, reconèixer a Déu en l'altre, és un camí de pau. Finalment afirma Sant Pau que enmig de tants patiments encara podem afirmar-nos en la nostra esperança. Per què? Perquè l'Esperit ha basat el seu amor en nosaltres. No que ho hagi de fer, no que ho podria fer, sinó que ho ha fet. Ha basat
el seu amor en nosaltres. Per Sant Joan és l'esperit que ens guia a la veritat, perquè de veritat només n'hi ha una, aquí no hi ha discussió, aquesta veritat és l'amor. L'amor és l'única veritat. Volem la pau. Jo vull pau. Pau interior, amb mi mateix, pau amb el meu proïsme i pau amb la meva creació. Justificats tenim la pau amb Déu. Volem abaixar-la. Necessitem baixar-la per a que sigui completa, per a que tingui sentit. Penso que la pau interior sovint neix de la coherència, de viure una vida coherent amb un mateix. Si la nostra coherència és que confiem en el nostre Déu, pare o mare, seguirem el camí del nostre Senyor Jesucrist, respirarem l'amor de l'esperit que ens omple, perquè tot aquest amor marxi de nosaltres, perquè la por ens fa esclaus, i on no hi ha temor tenim llibertat, estarem oberts a l'acció de Déu, oberts a la seva promesa. Perquè la pau a la terra no és pas fàcil, més aviat és fràgil, tan fràgil com som nosaltres mateixos. Per això posem les nostres vides en el principi, en l'origen, que es va encarnar per ser dèbil com nosaltres i que ha fet plenament habitar el seu amor en nosaltres. Respira en nosaltres el seu amor perquè transitem camins que portin a la pau. Mirem a la transcendència d'aquest univers i veiem que totes les nostres vides, totes les vides humanes, amb la seva fragilitat, tenen sentit. Perquè tota la creació espera la glòria de Déu, diu Sant Pau, que serà l'alliberament de l'esclavatge, de la corrupció, de la creació, perquè aconseguim la llibertat. I en tota crisi i en tot patiment, sempre sabrem que res, absolutament res, ens podrà separar de l'amor de Déu, ni tan sols la mort. Amén. Presentem les nostres ofrenes al Senyor. Gràcies perquè ens has permès de guanyar-nos la vida i cobrir les nostres necessitats amb escreix. T'oferim una petita part del que tu ens has donat. Ajuda els que ho han d'administrar. Amén. Molt bé, els anuncis. Ens comenta la Lídia de la Cistella Solidària que no hi havia calés.
però Déu proveeix sempre, i m'ho explicava la setmana passada. Tenim diners per fer la compra per al xiringuito. Aquesta setmana, cafè i llet. Explica que dijous ja no tenien cafè per repartir els cafès amb llet per la nit i que dimecres va poder fer la compra, així que dijous per la nit els sense sostre van tenir cafè amb llet. Recordem-nos d'ells, de pregar, de donar gràcies per poder ajudar en la feina que fan, i també recordem-nos del Wolfgang, que encara s'està recuperant. Dels estudis bíblics ja estem de vacances, però el proper dijous, si voleu, a l'ACAT farà una pregària per l'abolició de la tortura, que serà al monestir de Sant Pere de les Pueles, no a l'església de Sant Pere de les Pueles, no ens equivoquem, al monestir, el que està a Sarrià, en el marc de les vespres que fan els divendres. I ja està. Ens posem en peu i totes i tots anem a dir junts el Pare Nostre. Pare Nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així en la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació. Ens lliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Donem l'honor al Pare. La doxologia 60. Invocar la benedicció, donar-vos moltes gràcies, Pau, tots els cantaires, els músics, ha sigut preciós, preciós, ho hem gaudit molt i encara gaudirem del postludi. Molta sort, no sé si es diu molta merda als músics, sí també, molta merda a Alemanya, estaran la setmana vinent a Leipzig, així que us vagi molt bé i espero que l'assaig us serveixi per poder gaudir-ho allà amb tots. Molt bé, invoquem la benedicció del Senyor. Que el Pare d'amor t'abraci tan fort que puguis sentir tot el consol de la seva fidelitat. Que el Fill fidel t'ensenyi el seu camí perquè puguis portar la seva misericòrdia i la seva salvació allà on vagis. I que l'Esperit Sant sigui en la teva vida força i llibertat perquè puguis enfrontar tot el que vingui. Que la comunitat trinitària de l'amor sigui en tu casa d'acollida i amor, perquè puguis rebre els altres com has sigut rebuda tu. Amén.